Volem fer una roda de premsa per fixar, hem sigut prudents, hem esperat uns dies per fixar la nostra posició en relació als serveis ferroviaris que havien d'implementar-se a Terres de l'Ebre en la mesura que entrés en funcionament el desdoblament de la via entre Vandellòs i Tarragona. Aquest desdoblament, us vull recordar, que fa més de 20 anys que es va començar a planificar, fa més de 15 anys que ha estat als pressupostos generals de l'Estat, i és aquell desdoblament que sempre que venen eleccions s'anuncia que entra en funcionament. Recordeu que el ministre va dir que entraria en funcionament abans de Nadal, ara resulta que no és abans de Nadal, que serà el 13 de gener, o si no és el 13 de gener, doncs serà al voltant de gener, si no hi ha canvis d'última hora. Però en tot cas, sí que ens han garantit, des de diferents àmbits, que durant les dues setmanes del mig de gener entrarà en funcionament. En canvi, hi ha en aquests moments un inquietant desconeixement en relació a quins són els serveis ferroviaris que s'implementaran. Jo recordo els acords que havien en aquell moment, acords que van ser confirmats tant pel en el seu moment Renfe i òbviament la Generalitat de Catalunya, i que el territori no els veiem òptims, però pensàvem que eren un gran avanç. S'havien d'implementar uns serveis d'alta velocitat entre Tortosa, l'Aldea i Camp de Tarragona i Barcelona, que permetrien anar pràcticament en una hora i mitja, més o menys, una hora 40 minuts, com a molt, hasta Barcelona. Aquestes havien d'existir quatre freqüències diàries d'anada i de tornada. Tots els serveis regionals de la R16 i també indirectament de la R15, amb la incorporació d'aquesta via, que era el coll d'ampolla que no permetia millorar els serveis, havien de millorar. I havien de millorar en dos sentits. Havien de millorar reduint el temps de viatge, reduint el temps de viatge, que vull recordar que fa un any i mig, o no, ara no recordo exactament, se va incrementar per adequar-lo a la realitat després de reiterats retards que tampoc no s'han acabat solventant, i havien de millorar perquè permetria aquesta nova via implementar més serveis de rodalies. I va quedar a l'aire la possibilitat de que l'Euromet, que ara s'atura a l'estació de l'Aldea, i que recordeu que tots els ministres que han hagut de Foment dels últims 12 anys han passat per Tortosa i per Terres de l'Ebre, uns per la Càmera de Comerç, els altres en campanya electoral, tant del Partit Popular com del Partit Socialista, que deien que l'Euromet no es podia aturar a Tortosa per qüestions tècniques. Bé, ara s'ha aturat gràcies a un conveni de la Generalitat, on la Generalitat pagava la diferència de bitllet entre el cost de Rodalies i el preu normal de l'Euromet. Però això es feia perquè no, mentre no haguessin els altres serveis implementats, poguéssim tindre un servei ferroviari mitjanament digne, dic mitjanament digne, i que permetigués anar en menys de 2 hores a Barcelona des de l'estació de l'Aldea a Tortosa-Amposta. En tot cas, aquest servei se podia entendre que si milloraven els serveis de la R16 i si s'implementaven aquests quatre serveis d'alta velocitat entre Tortosa i el Camp de Tarragona i Barcelona, podia passar a un preu normal, però no tindria que deixar d'aturar-se a l'estació de l'Aldea, perquè ja s'havia demostrat, s'havia acreditat que tècnicament era factible que s'aturés. Doncs bé, estem avui a pràcticament un mes i mig de que aquests serveis s'implementen, de que aquesta doble via s'inaugure, i no es coneixen cap dels horaris i serveis
que Renfe vol implementar. I entre, intuïm que entre Renfe i Adif s'estan passant la patata calenta, que nosaltres entenem que ja no és una patata calenta, que en aquests moments està a punt de ser una patata podrida, perquè intuïm que no es compliran tots aquests compromisos. Per què intuïm que no es compliran? Perquè no és normal que faltant un mes i mig per a la implementació d'aquests serveis, encara ningú vol dir la Generalitat de Catalunya, que és la que teòricament contracta els serveis de Renfe, almenys dels de Rodalies i els regionals, no té cap coneixement, perquè no han fet públics els horaris, perquè no han contestat cap de les preguntes que hi ha al respecte, i per tant intuïm que una vegada més l'Administració General de l'Estat, Renfe i Adif, tornarà a incomplir i continuarà maltractant ferroviàriament les Terres de l'Ebre. Nosaltres us anunciem que farem un conjunt de mocions a tots els ajuntaments de les Terres de l'Ebre, als Consells Comarcals de les Terres de l'Ebre, reclamant primer que tot el compliment d'aquests acords, d'aquests serveis ja anunciats. En segon lloc, denunciarem el maltracte d'aquests serveis ferroviaris i demanarem tant a Renfe i a DIF com subsidiàriament a la Generalitat en quant a la part que li toque, malgrat en aquests moments som conscients de que no té cap tipus de responsabilitat, al contrari, ens consta els esforços que està fent tant el secretari d'Infraestructures com el mateix conseller al respecte, per a que continuen millorant els serveis ferroviaris de Terres de l'Ebre. Jo m'agrada contrastar dos serveis de comunicació, els serveis que disposa a les Terres de l'Ebre amb el transport públic per carretera i els serveis que disposa Terres de l'Ebre amb el transport públic ferrocarril. Els de per carretera tenen un únic competent, que és la Generalitat de Catalunya. I tenim uns grans serveis a uns preus molt raonables i molt competitius. Els serveis ferroviaris que depenen de l'Estat, malgrat els serveis regionals i rodalies, qui té la competència, però està obligada a contractar només els serveis que ofereix l'Estat a través de Renfe, que depenen, com dia, de l'Estat, ni són competitius en preus, ni tenim un bon servei, ni en qualitat del servei, ni en les freqüències de servei. Aquestes mocions que es presentaran a l'Ajuntament de Tortosa, que es presentaran a l'Ajuntament de Tortosa, a tots els ajuntaments de Terres de l'Ebre, que es presentaran als Consells Comarcals, que es presentaran a la Diputació de Tarragona, també tindrà la seva rèplica al Parlament de Catalunya per reforçar l'acció que està fent el Departament de Territori i Sostenibilitat. I també us avanço que com a diputat al Congrés, demà mateix prenem possessió i jo demà mateix hi entraré una sèrie de preguntes escrites, que és el primer que podem fer al respecte, al ministre en funcions i al secretari d'Estat en funcions, de per què no s'estan anunciant aquests horaris. Si algú pensa del Ministeri, de Renfe o de DIF, per qualsevol excusa que puguem ficar, perquè no podem dir que hi hagi una altra explicació en aquests moments, que els quatre serveis que s'havien compromès de regionals ràpids, ja siguin los Avants o ja sigui el que sigui, des de Tortosa, l'Aldea, Camp de Tarragona i Barcelona, no s'implementen. Si algú pensa que els regionals de la R16 han de continuar exactament sent els mateixos, en els mateixos horaris, o reduint entre 6 i 10 minuts, que és menys que el que es van incrementar fa un any per intentar ajustar els horaris,
I si algú pensa que en aquestes condicions l'Euromet ha de deixar de passar, ha de parar a l'Aldea, s'equivoca. S'equivoca perquè des de les institucions, des de les Terres de l'Ebre, des de les institucions de Catalunya no ho permetrem.